Hola, bon dia a tothom, bon post Sant Jordi i moltes gràcies al Cau de Olot per haver organitzat aquest Sant Jordi a casa. Així que bon Sant Jordi a totes i a tots. Millor jo em dic Jordi Panyella. Ui, veig que aquest vídeo fa l'efecte mirall. Bé, espereu un moment, faré un petit truc de màgia... Iepa! Em dic Jordi Panyella. I sóc de l'editorial Polen Edicions. Som una editorial cooperativa, estem a Barcelona, i us volia presentar o parlar d'un còmic que es diu Els esclaus feliços. Quan el Cau d'Olot va fer aquesta proposta de Sant Jordi a casa, pensava... Que bonic, no?, aquests dies tan estranys, de confinament, com el deu estar vivint cada persona, cada família o cada llar, cada comunitat. Pensava que el teixit social del nostre país, el teixit social de Catalunya, és molt fort, és molt creatiu, ens permet jugar, ens permet imaginar, ens permet fer coses molt, molt, molt diferents, coses comunitàries, coses comunitaristes... I prova d'això és com s'està organitzant a cada barri o a cada poble l'atenció a les persones més necessitades, ja sigui preguntant com estan, ja sigui fent-los arribar el menjar que necessitin. De comunitat va aquest còmic. ¿Vale? Aquest còmic l'ha il·lustrat la Cisco. La Cisco és... aquesta persona d'aquí. És un il·lustrador del País Basc que tot el que ha publicat ho ha publicat en la seva llengua, que és l'èuscar o euskera, i Els esclaus feliços és el primer cop que es tradueix una obra seva a una altra llengua. ¿Vale? I per ell era molt important, o per ell era molt bonic, i per nosaltres també ho és, que el primer cop que se'l tradueix doncs sigui al català. D'on sorgeix la idea de fer aquest còmic? La Cisco té tres filles. Una de les seves filles, la mitjana, quan tenia 6 anys, una tarda va veure una pel·lícula que es diu Robinson Crusoe. Suposo que sabeu de què va. Va mirar la pel·li, va sopar, se'n va a dormir i el dia següent va rebre una visita d'una amiga seva. I la Cisco va escoltar com la seva filla li explicava a la seva amiga que havia vist una pel·li molt, molt estranya, on un senyor molt barbut havia arribat a una illa i no només no havia estat capaç d'aprendre la llengua de la gent de la illa, sinó que els havia obligat a parlar la seva llengua. Us sona aquesta història? Us sona alguna gent que hagi arribat a altres llocs del món on parlaven una llengua, tenien uns costums, una cultura, i els hi hagin obligat a desprendre's de la seva cultura i de la seva llengua i assumir com a pròpia una llengua imperial? Euskal Herria, Catalunya, les Illes... Hi ha tants llocs del món on ens hem vist obligats, on ens veiem obligats a desprendre'ns de la nostra llengua per acceptar una llengua imperial. La Cisco va pensar que això era la conversa de la seva filla amb l'amiga, era una lliçó de geopolítica o de política. I va dir, estiraré el fil i em faré el còmic. Aleshores, el còmic, Els esclaus feliços, ve de la idea que l'esclau feliç... És el pitjor, és el gran enemic de la llibertat, en el sentit de l'esclau que accepta la dominació de l'opressor o la dominació de l'imperi i que naturalitza tot allò que l'imperi li diu que és normal, que és natural o que és millor, és el pitjor enemic de la llibertat, en el sentit de que renuncia a materialitzar el món imaginat per la seva comunitat.
Aleshores, en el cas de la Cisco, ell tracta amb un cert humor irònic, satíric, molt crític amb la seva comunitat, val? És a dir, amb el poble basc. I parla de moltes coses. El protagonista del còmic, òbviament, és el Robinson, i l'altre, el personatge que vivia a la illa, que es diu Divendres. Sabeu que en l'obra de Robinson Crusoe, quan el Robinson es troba l'habitant de la illa, no li pregunta com et dius, ni com et diuen, ni quin és el teu nom. Directament li imposa, li posa ell un nom. I li posa el nom de Divendres, perquè el dia de la setmana que es coneixen és Divendres. Aleshores, hi ha un moment en un capítol del còmic que es diu Democràcia, que el divendres diu a Robinson, bueno, m'he enterat que a altres llocs del món hi ha una democràcia, hi ha unes eleccions on la gent participa i decideix el seu futur o quin programa, quines idees s'han de portar a terme. I el Robinson li diu, bueno, sí, cap problema. Fem unes eleccions. Imagineu-vos una illa on viuen dues persones. Hi ha unes eleccions. Pues, i pensen diferent. Pues, segurament hauria d'haver-hi un empat. Doncs no. Robinson fa trampes i es treu de la urna centenars de papeletes a favor de la seva idea. Divendres es queixa, no? Però Robinson li diu, això és la democràcia. Òbviament, aquesta democràcia és la democràcia que sempre, on sempre guanyen els que ja tenien el poder. El còmic té un pròleg de la Mireille Fanon Franz Mendes. La Mireille Fanon té un vincle ideològic i de parentiu amb Franz Fanon, que era l'autor d'aquest llibre, es diu Els condemnats de la Terra, no? I llavors ell en el pròleg parla d'una catàstrofe, diguéssim, metafísica, que és el que intentava dir-vos al principi, que és aquesta catàstrofe on comunitats que són colonitzades per un imperi renuncien a la seva cosmovisió com a comunitat, entenent que el que els hi ha vingut de l'imperi és millor. I molts cops el colonialisme, l'imperialisme, actua d'aquesta manera, no? Arriben a un lloc, obliguen a la gent a canviar els seus hàbits, la seva llengua, les seves formes d'organització, en nom, normalment, de valors ètics com la llibertat, la democràcia. Un exemple clar és els espanyols, quan arriben a Via Yala, el que després se'n digué Amèrica, i els obligaven a parlar el hablamiento cristiano, no? Els obligaven a parlar amb espanyol, i els obligaven a adorar el seu déu, no? el déu que venerava el catolicisme. En aquest sentit, en l'anhel de llibertat o de sobirania dels pobles, us volia explicar una petita història d'un altre autor basc, que és el Josebà Sarrionandia, és un poeta, també li hem publicat el llibre És mort a la poesia. Josebà Sarrionandia és un poeta que va estar a la presó i es va escapar de la presó l'any 1985 amagat dins d'un altaveu. Des d'aleshores, ell ha estat... bueno, des del 85 fins al 2011, ell va estar amagat, gairebé ningú sabia on era, i es va dedicar a escriure, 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 i va escriure obres de teatre, assajos, contes, poesia... Perquè us feu una idea, és el poeta basc més musicat de la història d'Euskal Herria. Òbviament, ell parla molt de l'exili, parla molt de la presó, parla molt de la comunitat, del poble. Jo vaig tenir la sort de poder parlar amb ell un dia en persona i li vaig dir, és que sembla que tu parles de... Els teus poemes estan escrits en el context d'Euskal Herria, però sembla que parlis del que estem vivint a Catalunya. I ell em va dir, bueno, és que el context no és ni Euskal Herria
ni Catalunya, el context és la repressió de l'estat espanyol. I té un poema que es diu Carta als amics presos, que us llegiré. Carta als amics presos. M'estimaria més escriure-us una carta sense paraules. Ja està tot dit i repetir-se es fa pesat. Sobretot quan les paraules cada cop diuen menys el que volen dir. Sembla que fins i tot les paraules terribles de l'alemany han deixat de ser precises. Els policies i els banquers, els patrons i els capellans us diuen terroristes. I encara és més inadequat que la vostra gent us anomeni herois. A vosaltres, que us negueu rotundament a acceptar la captivitat pètria de les estàtues, porció d'humanitat que heu perdut la llibertat, lluitant per la llibertat. Sempre s'ha dit que sou més de 600 i aquests zeros i la dispersió i les temporades interminables us donen un aire d'abstracció. Val a dir que no sou en absolut abstractes, tot i ser lluny, tot i que la vostra forma de vida sigui indescriptible. Aquí el dia va dessagnant-se a l'horitzó, com si fos una ferida profunda que ningú no sap si es pot curar. Nosaltres seguim com sempre, entre les flors i la pólvora, entre la metàfora i la logística, amb Karl Marx a un costat i una dona nua a l'altre. Cada acció té la seva dificultat, de vegades fer un petó. És més difícil que posar una bomba al quartier general de l'enemic. Necessitem la vostra llibertat per seguir fer coses difícils junts. Tornaré a repetir. Necessitem la vostra llibertat per seguir fent coses difícils junts, com ara buscar el cos perdut del nostre poble. Els que vivim lliures necessitem la vostra llibertat per poder ser lliures també, almenys en la mesura en què els éssers humans, amb aquestes cadenes llargues i fosques, adherides a la carn per naturalesa, podríem ser lliures. Tornaré a repetir aquest vers que tant m'impressiona, no? Necessitem la vostra llibertat per seguir fent coses difícils junts. A vegades, quan pensem en la llibertat, pensem molt en termes individuals, de la llibertat és el que jo puc fer. I m'agrada molt Sarrià un dia quan diu la llibertat és fer coses difícils junts. I aquí ho lligo amb el sentit de comunitat, amb el comunitarisme, que tant agraeixo al Cau d'Olot per haver organitzat aquest Sant Jordi a casa i per haver permès que almenys estiguem una estona virtualment, però juntes. No sé si coneixíeu a Joseba Sarrinandia, espero que us hagi agradat. El que segurament sí que coneixeu és una cançó que va fer el grup Cortato, on relataven la seva fugida de la presó. Us la poso i espero que us vingui de gust ballar-la un rato, ja que segurament les persones que hagueu tingut la paciència i l'amabilitat de veure aquest vídeo, pues estareu a casa i ningú us estarà observant. Aquí va. Okay.
Bueno, espero que us hagi agradat, cuideu-vos molt i, de nou, moltes gràcies al Cau d'Olot per haver organitzat aquest Sant Jordi a casa.